La Joventut Sardanista de Martorelles ha estrenat la 46a edició del Pessebre Vivent. Ho ha fet amb diverses novetats i amb una setantena de participants que oferiran 6 dobles sessions al llarg d'aquest Nadal. L'Anunciació a Maria és una de les primeres escenes que conformen la història del 46è Pessebre Vivent de Martorelles. A partir d'aquí, els visitants s'endinsen per camins que els porten, entre altres, a un mercat de l'època amb subhastes d'esclaus per acabar amb el tradicional naixement. El recorregut d'enguany presenta moltes novetats que s'han anat treballant des de finals del mes de setembre. Hem millorat bastantes coses, el que és la il·luminació, hem acotat molt la il·luminació de les parades, dels camins, de tot, que es vegi tot superbé. Hem fet un campament romà a la part de baix, així una miqueta també per fer una mica de canvi. I després també una novetat que és la... que tornem a recuperar el ball del Palau d'Herodes, que fa molts anys s'havia deixat de fer i aquest any bueno, tenim molta gent jove i amb ganes de fer-ho, doncs i recuperem. A l'edició d'aquest any s'hi han implicat una setantena de participants, alguns d'ells amb més d'un paper al llarg del recorregut, com en Joan Pau, que ha fet tant de rei blanc com de venedor d'esclaus. Fa gràcia, perquè la gent quan els hi vens esclaus, això, si ho fas amb una mica de broma i això, doncs clar, resulta una mica graciós, no?, les situacions d'oferir-los i... gent que, clar, evidentment, això avui dia és una bogeria, doncs, clar, que pot ajudar a fer els deures, pot no sé què, bueno, ho disfresses una miqueta per donar-li un toc d'humor i bé. El Pessebre Vivent, els Pins d'en Rabassa, es podrà veure també els pròxims 23, 25, 26 i 30 de desembre i 1 de gener, en dos passis cada dia. Les entrades es poden comprar en línia al web pessebrevivent-martorelles.com.